El Festival del Mil·lenni ens apropa a l'univers dels Love of Lesbian, que actuaran al Palau de la Música aquest divendres. Una nova ocasió per conèixer 1999, el sisè disc de la formació liderada per Santi Balmes. Durant el concert, els acompanyarà també Elena. Catalunya in the Wall és el títol de l'exposició que el fotògraf Gustau Nacarino presenta a la vitrina del fotògraf del Palau Robert, un compendi de l'obra de l'artista des que va caure la primera màquina a les seves mans quan tenia 12 anys, fins a l'actualitat. No hagas ruido con esa pata de peto. José Mayuste i Félix Álvarez formen al Teatre Apolo una pareja de miedo. Després de passar un parell de temporades a Madrid, arriba ara a Barcelona aquesta comèdia de Charles Ludlam que transcorre en una terrorífica mansió d'Anglaterra en ple segle XIX. Els dos actors interpreten diversos personatges en un sol escenari. Qué buenos modales y donde gente es para agradar a una persona. Eres tan dura. L'asturià Ramon Melendi ha aconseguit fer-se un nom en el panorama musical espanyol gràcies a una proposta de rumba pop amb referents com Estopa. Melendi actuarà al Sant Jordi Club, una parada de l'exitós tour que ha estat indiscutiblement un dels més taquillers de l'estiu passat. De la muntanya. Què faries si et trobessis 30 camises en una bossa al carrer? Hi ha qui passaria de llarg i d'altra gent aprofitaria la troballa per crear un projecte artístic. El podràs veure a la galeria Àrea 232 fins a finals de gener, un projecte col·lectiu amb un grup de joves artistes portuguesos com a protagonistes. Los dos encontraron. Janet és un crooner malagueny de veu prodigiosa i desenvoltura teatral que ha sabut combinar la seducció del jazz, l'emoció de la copla i el bolero, la frescor del swing i la intensitat del tango. Una simbiosi espectacular que segurament deixarà bocabadats els que assisteixin al concert d'aquest divendres a l'Auditori. Por toda la química de la...